Hola, bones. Avui estem a Barberà de la Conca presentant el nostre celler Clos Montblanc, precisament al peu de l'escala del castell de Barberà. I el que venim a presentar-vos és el Constel·lació 22, que és bàsicament garnatxa 100% de vinyes velles, de vinyes de més de 60 anys, amb una altitud aproximada d'uns 600 metres, que això fa que sigui una garnatxa forta, amb densitat. Aquest és un vi jove, un vi blanc jove, del 22, com us deia, garnatxa. Anem a provar-lo. Un color molt net, que això és important, també brillant, que marca també aquesta punta d'acidesa, i amb nas i en boca dona aquesta frescura, sobretot, de la garnatxa, aquesta densitat, com deia, d'aquestes vinyes velles, però sobretot aquesta elegància tan interessant d'aquesta garnatxa. Per maridatges, amb moltes coses, amb arrossos, amb pasta, amb peix i també amb carns a la planxa i a la brasa. Gràcies.